Hola, què tal? Com esteu? Benvinguts i benvingudes a Soul Runners, l'únic programa on córrer no és de covards, és de guapos i guapes. Avui estem a la Xara, població que debuta enguany al circuit de curses populars Marina Alta. Escalfem i comencem. Buenas tardes. Buenas tardes. Com esteu? Molt bé. Bona esperada. Bé, molt Sou bé. policia nacional, vosaltres? No, què va. No, és una carrera solidària. Ah, sí? Sí. Quina carrera és? Luca, un xiquet que pateix una malaltia... Sí, el síndrome d'IFAP. Ah, i correu per ell, no? Sí, bueno, va ser una carrera que van fer a Dènia. Bueno, com es presenta la carrera d'avui? És la primera vegada que el circuit està així a la Marina Alta, així a la Xara. No el coneixeu ni res, no? No, i és la primera que fem de la també? Volta a peu. De la Volta a peu, sí. Bueno, com esteu nerviosos o què? No. No, anem a disfrutar. Una més. Sí. Una més? Sí. Però debuteu en el circuit també? No, en el circuit sí, però de carreres no. I quin objectiu és el d'avui? Disfrutar. No anem a fer cap temps ni res. Objectiu especial, no? No. Moltes gràcies, Jordi, enhorabona, eh? Gràcies. Bones tardes, bona esperada. Bona esperada. Qui sou vosaltres? Jo soc festera enguany. Ah, festera enguany d'ací, de Xara? Sí. Tu també? Jo vaig ser l'any passat, però venim a ajudar-los a I repartir què feu així? Què feu? Pues fem barra, fem servei a barra. Així ajudant a la gent que ve a córrer. El guany és el primer any que està al circuit circuit popular, no? Sí. I com se sentiu? Se sentiu contentes? Home, claro, que la Xara participe. ¿Eh? N'hi ha que fer la Xara gran. N'hi ha que fer la Xara gran, sempre. Entonces, si volem picar algo a la barra o algo, i a més repartiu avui també, no? Sí, ara mos anem allí. N'hi ha sopar, ui, així. També, no? Després? Sí, fent servei. I després disco mòbil o algo, com? No. Ai, sopar sense disco mòbil o...? Trobe, ve un DJ, trobe. Una altra quinta. Hola! Hola. Tu també eres quinta? Yes. I també reparteixes sàvia? També. Què més fem? I què més fem? Després sopar. Però tu dic durant la carrera. Durant la carrera. Què faig? Aigua. Ai, bueno, tu també, no? Bueno, moltes gràcies i passar-ho bé, d'acord? Gràcies. Estem? Molt bé. Com es presenta la carrera d'avui, senyor? Bé, molta calor, però sempre molta il·lusió. És la primera vegada que la Xara està en el circuit. Coneixeu el circuit? El circuit, sí, clar. Però que és la Xara debuta enguany així al circuit. Correcte, debuta enguany, sí, és una novetat i per això no podien faltar, així. Coneixeu per on t'escollis el circuit? Ara mateix estava parlant amb este home, estava comentant-li si sabia el circuit i me l'ha comentat ara un poquet. Fernando, viene cap així. Ya que estamos. ¿Sabe el circuito por dónde es? No. Tengo una idea, pero no sé exactamente. Tenim una idea vaga, un poquet. Salimos y vamos a una, ¿cómo se llama acá? Agropecuarias. Y sale allá a frente al hospital. Sí. Y por ahí bajamos y cogemos por la que queda junto al río. Bueno, pues tendría que tener cuidado y tendría que seguir a la policía local, ¿no? Sí. Bueno, ¿y l'objectiu d'avui quin és? L'objectiu, continuar al mateix ritme que estem anant més o menys, que estem sobre 5 i això, i sobretot gaudir, això és l'objectiu sempre, gaudir i passar-ho bé. Moltes gràcies i passar-ho bé. Vinga, vosaltres. Estem amb Ernest Ibarz, que és el president del club d'atletisme d'ací de la Xara. Bona esperada, Ernest. Bona esperada. Bueno, benvinguts al circuit. Moltes gràcies. Suposo una miqueta que contents, no? I també il·lusionats per estar per primera vegada al circuit popular. A veure, sí, és molta il·lusió poder tindre tota la gent de la Marina i la Marina, Safor i tota la Marina, tota la província, no? I que vinguin, província i fora de la província, que vinguin de tots els llocs. Conta'm una miqueta per on transcorre el circuit. Tenim una primera volta un poc urbana, un poquet pels carrers del poble, i després anem extraràdio. Tampoc no podem anar molt més, tampoc, la veritat. 9,4 quilòmetres, no? Sí, 9,4 quilòmetres, sí. Bueno, i com ha sigut el procés de poder arribar hasta el circuit? Tu que fes molta feina o com? A veure, per un club com nosaltres, que són molts minuts, tenim molta ajuda i tot ha sigut gràcies també molt a l'Ajuntament. L'Ajuntament m'ho ajuda molt, no? A veure, ells fan totes les gestions per poder clavar-nos dins, també. I nosaltres han fet molta força tots per poder treballar entre tots, poder treballar i fer-ho bé. I res, nosaltres estem acostumats un poquet a unes curses més menudes, unes curses de 200, 30 persones, però això per nosaltres era un poquet desbordant. Bueno, doncs segur que així irà tot bé. Gràcies i enhorabona. Moltes gràcies. Gràcies. Un poc nerviosa, Per què? per la calor. Xica, que no fa calor. Si fa bon aire. Sí, però és el meu primer circuit. Ah, sí? Sí. I no estic jo molt acostumada a córrer amb la calor. És el teu primer circuit o primera carrera? Marina. Ah, la primera carrera? Sí, no, la primera carrera no, el primer circuit de la Marina. Has passat de circuits també? No, L'únic primer és no? el primer. I l'objectiu d'avui quin és?
L'objectiu d'avui és acabar sense la sensació de cansament i de fatiga, disfrutar, passar-m'ho bé, veure la Xara i poc més. Moltíssimes gràcies per la teva disposició i a passar-ho bé, d'acord? Molt bé, gràcies. Gràcies. Com estem? Bé. Què tal? Com es presenta la carrera d'avui? Bueno, la carrera d'avui segurament, al no tindre la calor, segurament es presentarà... Dureta, no? Bé, no crec que sigui molt dura. Ah, sí? Esto es planeta. Bueno, planeta del tot no, tindrà algo, però bé, però de categoria. planeta. I l'objectiu d'avui quin és? Quin teniu objectiu? Home, no, acabar-la ja, perquè ja va entrant la calor i el que ens interessa és acabar-la. Igual, sí. Acabar-la ja. No? Pues tot és que és el millor, no? Acabar-la en dignitat, no? Acabar-la i esperar que vinga una més planeta. A la setmana que ve ja acabem. No, la setmana que ve acabem. Ja en Benissa. Però ara ja estem apuntats a l'altre. Ah, sí? Ja estem apuntats a la Safor. Ah, clar, a la Safor la qüestió és no parar, no? La qüestió és no parar, Perfecte, cavaller, pues a passar-ho bé, gràcies. Gràcies a tu. Bon vespre. Bon vespre. Com esteu? Molt bé, preparat. Tu corres en casa avui, no? Sí. Tu també? Jo també. I perquè tu portes un altre Sí, diferent. perquè la del club de la Xara se m'ha quedat menuda ja, dels anys que fa que no corre. Ah, bueno. Però vaig formar part, ja fa anys. Sí, però ara ja no eres formes part. Ja no... Bueno, sí, de cor sí, el que passa que la camisa se m'ha quedat menuda. Però suposo que també contents per veure que és el circuit així, no? Un primer any, no? una meravella, sí. Sí, la veritat que sí, jo he corregut molts anys quan era més jove el circuit de la Marina i motiva molt que la Xara participi este any, la veritat que sí. I l'objectiu d'avui? L'objectiu d'avui... Guanyar-li a ell. Sí, correcte, guanyar-li a ell. Treure el millor dels possibles, sí, correcte. Home, l'ideal serien els dos juntes, ¿no? Sí, per lo menos al kilómetro 6 yo la acompañaré. Después... No hay dolor, no hay sin cuartel. No, ella ho té clar des del principi, pues ja ens picarem, ja. Chico, gracias, enhorabuena, A tu. Venga. Estamos con una fan de nuestro programa Sorrones. Hola, buenas tardes. Hola. ¿Cómo te llamas? María López Herrero. María, ¿y tú nos ves en la tele? Sí. ¿Dónde nos ves? Los veo en YouTube. Ah, muy bien. ¿Y has escogido la carrera de hoy? ¿Qué? ¿Has hecho la carrera de hoy? Sí. ¿Y cómo has quedado? Tercera. Anda, está muy bien. A ver, la medalla y todo. ¡Hala, qué chulo! Bueno, ¿quieres saludar a alguien? ¿Alguien que está por la tele? ¿Saludar a alguien? ¿Al papá, mamá? Sí, al gallo? hola. ¿Soy tercera? Hola, sí, he quedado tercera. Muy bien, María, pues muchas gracias y sigue viéndonos, ¿eh? Sí. Ahora te verás también tú en la tele. Te verás a ti, a mí y a todos, ¿vale? Sí, gracias. Gracias, guapa. Buenas tardes. Hola. ¿Qué tal? ¿Cómo estamos? Llorenç, ¿qué tal? Molt bé, molt bé. Com es presenta la carrera d'avui? Com es presenta? Bé, molt bé la primera volta que vaig a fer-la. Ah, sí? A veure què passa. Fas el circuit habitualment o és... Quan puc faig alguna carrereta. Bueno, avui debuta la Xara en el circuit, suposo que també una miqueta esperant a veure què passa, no? Sí, no sabia que era el circuit, el recorregut. Ara m'han dit que és 3 voltes, així anar iguals. Bé, molt motivant. I l'objectiu d'avui? Bé, disfrutar, i ja està. Moltes gràcies, Llorenç. Vale, a vosaltres. Hola, buenas tardes. Ay, por favor, Aquí otra volta. Buenas tardes. Bueno, que es que siempre el pille sempre ixes. Ya, no, Escolta, aquesta carrera és nova, ho sabies? Sí, A veure si mos perdem perímetres bancals. Por això és el que jo no vull, mira que soc un pot despistar, però... Bueno, què tal, quines sensacions tens en una carrera com esta que no coneixes? Home, pues, bueno, la conec quan era de 7. Supone que prou de tram serà igual i res, pues, acabar-la en esta calor, però bé. Si com ja tu saps tot, gràcies i enhorabona, passar-ho bé. Ai, gràcies. Gràcies. Adéu. Més companys que també reflexen en les seves càmeres tot el que ocorreix cada cap de setmana així al circuit de Peu Marina Alta. Bona vespre. Hola, què tal? Vostè qui és? Jo soc Toni Deusa, de la Nòria. Ah, bueno, i vostè què fa així? Bueno, pues hem vingut a immortalitzar estos moments. Sempre el que és que no miren la càmera. Sempre dius, no miren la càmera. Que no mire la càmera. No? Bueno, i quina és la vostra llavor fer totes fotos de tot el circuit, no? Sí, bueno, nosaltres vam començar en Calp i efectivament estem fent tot el circuit. Hi ha alguna complicació o alguna que vulguis destacar? Bueno, l'única complicació a voltes és el sol, no? Que tenim ahí contrallums i poques facilitats en aquest sentit. Però per lo demés, perfectes i disfrutant també. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Buenas tardes. Buenas tardes. ¿Qué tal? ¿Cómo estás? Molt bé. Escolta, és que m'ha dit el teu company que t'he fet una entrevista. Per què? Jo, com? Que per què tinc que fer una entrevista, m'ha dit. No sé, que t'ho diga ell. Dime que sí. Ru, ¿qué pasa aquí? Cuéntame. No sé,
Son tres corregents. Son tres. Vale. ¿Y qué tal? ¿Cómo te sientes? Superbé. La veritat és que amb moltes forces i amb moltes ganes de fer exercici. Sou els tres? Sí. Son parella, suposo. Claro. Per això volíem fer l'entrevista, no? Claro, és que no parava. Que t'entrevisten, dic, bueno, pues que I m'entrevisten. quan et toca? En setembre. Bueno, pues ja. Sí. És a bon estiuet, no? Sí. Bueno, Maria, enhorabona, gràcies i a passar-ho bé. Gràcies, a vosaltres.
Estem amb Hisham, que ha sigut el guanyador d'aquesta volta a peu así a la Xara. Hola Hisham, buenas tardes. Hola, buenas tardes. ¿Qué tal? Cuéntame, háblame un poco sobre la carrera. Sí, buena carrera, espero el ritmo de 3:20, 3 mejora. Es más rápido. ¿Sí? El año que pasó he mejorado tiempo más todo el circuito. Vale. ¿Y cuál es la parte del circuito que más te ha gustado? Es la parte de fuera de los campos. No, es todo asfalto. Todo asfalto, ¿no? Es muy rápido, es buena carrera. Ok, gracias, enhorabuena. Gracias a ti. Enhorabuena. Estem amb Patricia Porter, que és la guanyadora d'aquesta volta a peu a la Xara. Hola Patricia, buenas tardes. Buenas tardes. Enhorabuena. Gracias. Bueno, ¿es la primera vez que haces esta carrera de aquí? Es la primera vez, sí, es la primera vez. ¿Y qué tal? ¿Cómo te ha ido? Cuéntame. Nada, me ha ido genial, la verdad, porque he llegado primera y nada, no sé. ¿Cuál es la parte más complicada del circuito de hoy ha sido para ti? Un poquito el desnivel, el sub y baja y la calor que hacía. ¿Y pues, lo que más te ha gustado de la carrera de hoy? El ambiente que hay. Pues muchísimas gracias, enhorabuena. Vale, pues nada, a vosotros. Gracias. Estem amb Maite Pérez, que és l'alcaldessa Eixida de la Xara. Hola Maite, bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, suposo que contenta, encantada de veure la festa d'avui així, no? Contenta, encantada, emocionada, supernerviosa, una setmana molt estressant, però crec que ha valgut la pena. Perquè hay que recordar que debuteu en guanyar el circuit. Debutem, a més, amb molta il·lusió i amb moltes il·lusions i amb molta gana. Suposo que per a una població com la Xara també és important a nivell turístic perquè poder fer comarca, que també la gent conega la Xara, no només en estiu. Bueno, jo crec que la Xara la coneix tot el món perquè, a més, jo sempre dic que estem situats i estem ubicats d'una forma estratègica. Però sí que és veritat que per a nosaltres és un reconeixement que vinguin a participar i que no els molesti vindre a la Xara per a córrer. Pues per a res no us molesteu, ho passar molt bé. Enhorabona per la feina i gràcies. Moltíssimes gràcies a vosaltres per haver vingut. Gràcies. Adéu.
She's a roller coaster, oh she's a flame. I'm burning up inside but I can feel no pain. I won't try to stop her, she can't be tamed. I'm so in love with her, I fall and try again. Get up and try again. Get up and try again. Get up and try again. She's a roller coaster, oh she's a flame. I'm burning up inside but I can feel no pain. I won't try to stop her, she can't be tamed. I'm so in love with her, I fall and try again. Get up and try again. Get up and try again. Get up and try again. Estem amb Cristian, que es un altre dels corredors que fa normalment el circuit de la Safor, pero también la Marina. Oye, te estoy viendo, estás subiendo el ranking, tío. Sí, la verdad que sí, yo estoy muy contento, nada, mejorando y era la segunda vez que hago la de la Marina, no la había hecho nunca el circuito, es la segunda vez que la hago, la semana pasada la Ondara y muy bien, estoy contento. Nada, hoy con el tiempo ha hecho calor, digo, pero nada, he intentado apretar y creo que intentaré a ver si subo podium, no sé, estaré ahí. Estás ahí, justo. Ahí, justito. Es que te veo que has subido el nivel porque estás prácticamente dentro de los 10 primeros. Sí, la verdad que nada, ha sido, no sabría explicarte, nada, bajar de peso, comer bien, entrenar más fuerte y nada, y al lío y ahí estoy. Enhorabuena, gracias. Muchas gracias, Tony, que vaya bien. ¿Qué tal?
Com estem? Com va la taula esportiva després de la carrera? Què tal? Molt bé, així comentant. Bueno, estem traguent els mocaors així plorant i contant molt les penes, saps? Vols dir? Això com és? Què ha passat? No, que va tot bé. Massa calor, però bé. I falta l'entrenament. Falta l'entrenament, no? Sí, però quina part és la més complicada d'avui? Quina ha sigut la més complicada? Bàsicament és que és un poquet puja baixa, però són suaus. Sí. Poden portar, que dius, ara uno de repetxet, una baixeta per recuperar, i vas anant així. Aquesta és nova en el circuit, ho sabeu, no? Sí. Entonces, heu aconseguit l'objectiu que volíeu? Sí. Sí, la veritat que sí. Sí. Ha baixat un poc del que esperava. Sí. M'ha entrat, no l'ha agarrat, ha entrat darrere, però bé. Moltes gràcies, enhorabona. Gràcies. Hola, què tal? Com estem? Rafeta, que t'ha pillat el mos en la boca. Com estem? Molt bé, molt bé. Apreta ángulo. ¿Tú qué ves? Animar, ¿no? Animar. Estoy de baja, no puedo correr. Pues ¿Eso? ¿Qué te pasa? Fotos. ¿Qué te pasa? ¿Estás de baja? Me caí en la montaña corriendo. Soy de trail. Y me caí. Ya a recuperar un poquito, ¿no? Recuperándome. Però... Bueno, Rafa, ¿ya? ¿Podem parlar ja? Ja. ¿Qué tal la carrera d'avui? Conta'm una miqueta. Molt bé, ha fet per a mi molta humitat, però bueno, una carrera que és prou plana i la gent pues, així a tope i molt bé. Ha sigut rapideta avui la carrera, eh? Molt rapideta perquè era prou plana i tenien ganes de córrer, la veritat que és corredora, molt corredora. Quina és la part més complicada del circuit d'avui? Quina ha sigut per a tu? A mi ha hagut un moment que n'hi havia un repetiu, però molt poquiu, que se m'ha fet un poquet costós, però després ja sabia que arribant era baixadeta i ja... Apretat ja, no? A tope. Gràcies, acaba de menjar. Molt bé, gràcies. Buenas tardes, ¿qué tal? ¿Cómo anda la carrera? Bien. Un poquito de humedad, pero bien. Sí, pero bueno, tú te he visto antes que estabas preparando. Sí, pero no estic igual que l'any passat, eh? Això com és? Em vas lesionar de disquios i fluixet. Quina ha sigut la part que més t'ha agradat i la que menys de la carrera d'avui? Home, la que menys, quan gires la pujadeta aquella per amunt, que pegava un poquet de caloreta, però l'altre, bé. Has aconseguit el test que volies? No, com l'any passat, l'any passat a 4, em guanya 4,20. Però ho has passat bé, no? Bé, de categoria, molt bé. A veure si l'any que fer la van puntual, que puntue ja. Molt bé, moltes gràcies. A tu, gràcies, adéu. Què tal, com ha dit la carrera? Molt bé, molt agradable. Hem aconseguit l'objectiu? Sí, de fet, els tres han fet bon temps. Prendre el mos de la boca. Jo també, jo he millorat. Estem preguntant tots quina és la part més complicada i la més fàcil del circuit d'avui. Jo crec que les pujadetes han sigut complicades, sí. Però després tenies les baixadetes per a recuperar i anava bé. La más difícil, la temperatura y la humedad. Y la más fácil, que era un circuito liso y se podía hacer buen tiempo. La més difícil, pues jo diria que les costeres, com ha dit la meva companya. I la més fàcil diria que l'ambient, les mangueres, l'aigua fresqueta que el tirava. També fresqueta i tot, les mangueres? Ho feia més agradable. La veritat que la gent de la Xara s'ha portat molt bé. La primera prova al circuit, que serà molt més, però entonces, en resum ho pot passar fenomenal, ¿no? Molt bé, genial, repetirem. Muchas gracias a tres. Gracias. Muchas gracias. Hola, buenas tardes. Bien. ¿Qué tal? Mucho calor. ¿Mucho calor la carrera? Sí, bien. ¿Hemos conseguido el tiempo bueno? Sí. Mira, muy bien, ¿no? ¿Cuál es? You speak English? Yeah, what is the best part of the race of today? What do you like more? About halfway round when I know yeah. And the worst, the bad? The first K. Is the first. First kilometer, yeah. Okay, thank you very much and congratulations. Disfrutando, muy bien, muy bien. La verdad que muy bonito, un circuito, bueno, al final era relativamente nuevo, pero la verdad que muy bien. Estamos preguntando a todos los corredores cuál es la parte más complicada y la más fácil de la carrera de hoy. Hombre, después del 6,5, 7 ya empieza a bajar. Un poco, ya íbamos un poco con subida y tal. Sí, pero es una carrera relativamente cómoda. O sea, no hay mucho desnivel y bueno, muy agradable de correr. Buena organización, buena gente, buena compañía. No se puede pedir más, todo perfecto. ¿Has conseguido el objetivo de hoy, más o menos en tiempo y tal? Más o menos, sí. Disfrutando, hoy era disfrutar con amigos. Muchas gracias, chicos, enhorabuena. Gràcies, adiós. Esteu així ja preparats per al pòdium o què passa? Claro. Vaig a parlar tu, jo no. Bueno, què tal la carrera? Contem una miqueta. La carrera de categoria, massa calor. Uf, massa. No, però hi ha hagut sort que s'ha anat al sol i hem estat bé, de Si no categoria. haguera parat a l'aire i això, doncs bé, de categoria, però... Sí. I la part millor de la carrera, que més vos ha agradat la carrera d'avui? Entrar dins del poble. Entrar dins del poble, la xaraca... Arribar a la meta. Claro. I la més complicada?
La més complicada de què? La part més complicada de la carrera d'avui. La part complicada és quan eixies i fes alguna de pujadeta, has d'agarrar el caminet. Ahí costava un poquet. Però el resto de categoria, facilíssim. Quan estaves fora del poble i tot això sí que era més complicat, però bé, està xulet. Hem aconseguit l'objectiu d'avui, hem aconseguit? Home, sí, hem passat, sempre. L'objectiu sempre, mira, estem preparats pel pòdium. Molt bé, gràcies i enhorabona, xicons. Vale, gràcies a tu, adeu. Hola, buenas tardes. ¿Qué tal? Hola. Bon profit. Gràcies. ¿Qué tal? ¿Cómo va la carrera? Molta calor. Molta calor. Però, No passa la copa. m'han dit que estaven arruixant-vos i tot, en mangueres, no? Sí, on? Per tot n'hi havia gent arruixant-vos en les mangueres. No s'estava mal. Ha sigut un recteta que no costava molt, però la calor fa que anàrem més espaiet. Quina és la part més complicada de la carrera d'avui? Conta'm. Al final, amb l'últim sprint. Ha sigut duret? Sí, com està la pujadeta, però bueno, bé, Has aconseguit el temps que volies? millor. A fer PR, personal record. Molt bé, doncs enhorabona i gràcies. Gràcies. I fins així aquesta edició de Soul Runners des de la Xara. Ens despedim. La pròxima setmana ens veurem a l'última carrera de la temporada. Serà a Benissa. Gràcies i passeu bé. Adeu. Thank you.